La diputada d'Esquerra Republicana al Congrés, Teresa Jordà, ha reclamat a la ministra per a la Transició Ecològica, Teresa Ribera, que l'Estat ature l'atermenament del Delta de l'Ebre. Ho ha fet aprofitant la compareixença de Ribera sobre els efectes de la Dana al País Valencià. La diputada republicana ha denunciat la inacció de l'Estat al Delta i denuncia que el govern central està enganyant els deltaics i les deltaiques. El febrer del 2023, a Sant Jaume d'Enveja, vostè hi era, una servidora també, vostè va dir que paralitzaria la proposta d'atermenament, més coneguda per deslinde. Però 6 mesos després, aquest deslinde, aquest atermenament, es va tirar endavant. Això és enganyar els deltaics i a les deltaiques, i ells i elles es mereixen, igual que tota la ciutadania, per part de part del seu govern, és com a mínim la veritat. 681.898,65 euros és el que ha costat fer els estudis i treballs tècnics relatius al deslinde del Delta de l'Ebre. I això vol dir que són diners que s'han gastat per recular, per tirar enrere,